Per saber quins manuals bàsics es troben en format electrònic, ho podem fer accedint des de la pàgina web buscador.biblioteca.unet.es. Des d'aquest cercador haurem d'accedir a Bibliografia recomanada. Seguidament haurem d'indicar Bibliografia electrònica i escollir l'estudi que desitgem buscar, per exemple, el grau en Psicologia. Tenim dues opcions. Si volem consultar la bibliografia electrònica disponible per a aquesta titulació, clicarem aquí. Si volem consultar si una assignatura d'aquest grau té bibliografia electrònica, haurem d'escollir l'assignatura en aquest desplegable. Per exemple, l'assignatura d'Història de Psicologia i clicar Buscar bibliografia. En cas que aquesta assignatura tingui bibliografia electrònica, ens donarà accés a la plataforma on es troba el llibre electrònic. És imprescindible identificar-se amb les dades del campus UNEST per poder accedir a aquest llibre electrònic. Cliquem a Continuar i ja tenim accés al llibre electrònic, en aquest cas a la plataforma eBook Central. Des d'aquesta plataforma podrem llegir el llibre sempre que vulguem en línia o ens el podrem descarregar de forma temporal en el nostre dispositiu.